dia, sóc Marta Claramunt, professora de l'Escola d'Hostaleria d'aquí de Sant Feliu de Llobregat, al Martí d'Hot, i aquest any, una vegada més, us presentarem un còctel aprofitant tot el tema de les Jornades de les Roses d'aquí de Sant Feliu. El còctel d'aquest any es dirà Moraga. Veureu que és un còctel molt fresquet, que entra molt bé i, ara, i més amb aquest dia que tenim avui de primavera, és ideal. Els diferents ingredients que porta són xartrés, itàlicus, porta diferents xarops, incloent el xarop de roses, que ja coneixereu, llimona, poma i fruita de la passió. Comencem a elaborar el còctel. Primerament, refredarem tot el que és tant cocteleria, aire coctelera, com el got. Seguidament començarem a l'elaboració del còctel. El primer que farem serà afegir la poma, traurem les llavors de la fruita de la passió i ho matxacarem tot. Intentant que surti tot el suc de la poma. Molt bé, a continuació començarem a afegir els diferents licors. Començarem amb el xartrer amb 30 centilitres. Seguirem amb l'itàlicus, un licor de bergamota, també la mateixa quantitat. Seguim amb 15 centilitres de suc de llimona. Seguim amb el xarop de fruita de passió, un cop, molt sutil. Seguim amb el xarop de roses, un cop igual. I començarem a barrejar. Traiem l'excés d'aigua. Vale, buidem el gel que teníem per refredar el got. Afegirem el gep filé, que prèviament hem matxacat. Si voleu, a qualsevol supermercat trobareu gel filé. Molt bé. Llestos. I servirem el còctel. I acabarem amb una mica d'aigua amb gas i llimonada. Podria ser 7-Up, Sprite, el
acabarem de posar gel perquè sigui ben fresc i un toc de bitter de roses, un amargant que ens donarà un aroma. Decorarem. Amb la mateixa poma que hem fet el ruixat, unes fulles de menta. Que ens donarà frescor i la fruita de la passió. I per acabar, una canyeta per remenar. I aquí tenim el còctel Moraga. Espero que ho disfrutis.